El Pla Fem Barcelona continua estrenant obres arreu de la ciutat. Aquesta vegada ha estat el torn de Ciutat Meridiana, que tot just ha inaugurat el nou centre de serveis socials, així com també ha remodelat l'accés a dos dels centres educatius del barri. Concretament, l'obra ha suposat substituir més de 100 esglaons per una rampa de 117 metres de longitud, possibilitant així l'accés de persones amb mobilitat reduïda. Veo que antes teníamos que subir todas las escaleras por escalones, que nos costaba mucho subir, y ahora veo que con las rampas estas que han puesto, pues vamos mejor. D'altra banda, l'Ajuntament de Barcelona ha posat en marxa un nou centre de serveis socials. L'equipament, que dona servei a unes 15.000 persones, atén les necessitats dels barris de Vallbona, Torre Baró i Ciutat Meridiana. Ciutat Meridiana és el típic barri que tindria totes les condicions. En moltes ciutats estaria absolutament arraconat. I jo crec que té les condicions perquè justament fos d'alguna manera un barri molt segregat. I per això estem treballant tan intensament per integrar-lo del tot a la ciutat. Per celebrar-ho, Nou Barris ha organitzat una festa amb activitats per als més petits de la casa.